aquests organismes canten, són molt importants a la zona, tenen més de 40 anys d'història. Són els amics de les camarades. Arranca aquesta tradició als anys 40, en veus femenines i rondanes. Estaré jo. A mi t'obliquen el so del caracol, que s'ha de dir un caracol avui. La juntilla, al final, o jo aquí. Ja ho veurem, després, us explicaré la història del caracol. Quan uns joves fantàstics, voleu, jo els coneixeu perquè hem vingut diverses vegades. Tancarem esta mitja part i aprofitar una mica que està tota la gran família que formen les camarades de Vinaròs. Farem un especial i mos faran tres peces. Pues xuclarem una mica l'energia que porteu. Jo tinc que anar per aquí, per la dreta? Sí. Per la dreta o per l'esquerra? Per la dreta, per la dreta. Sí! La camara, ara escoltem. Les peces que farà, la primera és la de les camarades. La segona és la jotilla de Vinaròs, que és molt popular. I després ve un número que especialment, una claudicada especial, perquè venen, com veieu, un ramillet molt important. I després farà la jotilla de tres que tenim, el Mitchell, la Isabel, si no m'equivoco, l'Isabel, no sé quina és, que fa la foto de tres, que és una meravella. Totes les coses són una meravella. Els músics tots, ja ho veureu. Ja els coneixeu, però avui ens tornarem a deleitar en les camarades de Vinaròs. Benvinguts a tots, eh? Benvinguts. Thank you.
del caragol, però el caragol té una història, un submariner, i això es tocava en les barques de la pesca, aquelles nits que estaven plenes de boira, que apenas se veien d'una barca a l'altra, i per no donar-se les trompades tocaven el caragol este que tocava ella, que déu-n'hi-do com bufes, no? I els llauradors també, per a trobar-se. Ah, molt bé, per recollir la colla. Per recollir la colla també a l'hora de dinar, no? Molt bé. Que ells ho han incorporat al folclore, i està molt bé. I a més, toques de conya, o sigui que... Ara fareu la cotilla de Vinaròs, que també eixa el vent, eh? Bueno,
Això dic, home, és que saps què passa? Que li han posat molt d'ímpetí i a més ja heu vist com se menegen els peus i com voten aquestes xiquetes. Estos senyor Callent, el veus, Michel, ja és... Avui, me sembla, si no m'equivoco al Facebook, he vist que és un fill que complia 25 anys o 23, no sé quants, eh que sí? Eh que sí? El fill, no? Sí. Bueno, Michel, quan tu digues, arrencarem. Això és una meravella, el de 3 ja veureu que és especial, eh? No toquen en terra, ja veureu. 4.000 euros els peus i veureu com quasi no toquen mai en terra. La jota de 3.